Avui farem una sessió de treball de força, càrdio i abdominal. Necessitem 3 rotllos, 2 botelles que tinguin la mateixa quantitat d'aigua i pesin el mateix i una esterilla o màrfaga. Començam. Marxa. Genoll amunt. Lent. Vuit més. 4, 2 i taló. Puc ajudar-me amb els braços? 4 més. 2. Estic la cama davant. Lo més estirada possible. 4 més. Cap al costat, obertura. 4 més. 2. Marxa. Braços creuats diagonal. 2 més. Lo mateix cap a baix. 4. 2 últims. Braç i braç contrari, cama. Mateix costat. Braç contrari. 4 més. Últim. Marxa. Squat. Lent. Quatre més. 2. Genolls amunt. 2 genolls, 2 talons. 1, 2, arrere. 1, 2. Sigo. Lent i controlat, apreta l'abdomen. Vale? Primera cançó, cardio, sense material. Començar en marxa. Primer exercici, squat i salt. Sigo. 2, 1, genoll
3. 1, 2, 3, amunt. 2, 3. 1. 2 més. Últim, marxa. Jumping. Mantenim aquí. Si no puc saltar, obro i tanco. Però saltem si podem. Canvi, davant darrere. Repetim, squat i salt. Genoll amunt. Jumping. Vinga, aguantam. Davant, darrere, canvi. Jumping. Davant, darrere. Jumping. Si no puc, no salto, obro i tanco. Si podem, aguantar. 3, 2, 1, marxa. Baixo amb 3, pujo amb 1, squat. 1. Amunt. Amunt. Vinga, aguantam. Últim. Altre. Jumping. Davant darrere. Tres, dos, un, soltem. Una mica d'aigua. Dues botelles. Treball de força. Començarem. Bíceps alternat, colzes empegats. Vuit més, que són 16. Vuit. 4. Obro braços, centres. Si no puc aguantar perquè les botelles les deixam. Cap enrere. Vale, agafo botelles, bíceps, junt, simultanis. Colzes empegats al cos.
8 més. 1, 2, 3, 2, 1. Anem amunt. Press. Aguanto i amunt. Explosiu cap amunt. Baix lent, puig ràpid. 4, 3, 2, 1. Cercles. Enrere. Descanso braços aquí. Agafo botelles si les he deixat. Farem press alternat. Des d'aquí. Primer una i després l'altra. Amunt fort. Vinga. Fort. Simultani amunt. 2, 3, 4, bíceps. 4, 3, 4, amunt. Última sèrie, avall. Amunt. Vale, agafam l'estrella i ens posam boca amunt. Començarem amb la bicicleta. Aquí, vinga, remem. Apreto abdomen. Recordo, si no me puc estirar a terra, puc fer-ho a una cadira. Vinga, aguantam. Braços amunt. Paro bicicleta. Braç i cama contrària. Estiro el recullo lent. Apreto abdomen. Baixo, aguanto una mica i recullo. Vinga, seguim. 8 més. 1. Aguanto, recullo. 2. Recullo. 3. Recullo. 4. 5. 6. 7. Última. Bicicleta. Apreto abdomen. Estiro cames y brazos y recullo. Venga. Estrella, recullo. Apreto abdomen. 2 més. Última. Bicicleta. Quatre estrelles més. Vinga. 1. 2. 3. I bicicleta. Aguantam. Vale, cames
cames i braços i al contrari. Estiro i recullo. Vinga, aguanta una mica. Vinga, aguantem. Fins al final de la cançó. Moviment lent i controlat. Dos més. Estirem una mica genolls al pit. I ens fiquem de peu. Recollim esterilla. I agafem els 3 rotllos. Exercici de cardio. Ens ficam una mica separats. En línia recta. Un recolzament i 2. 1, 2, 1, 2, 1, 2. A l'últim faig 3. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3. Mínim recolzament, si puc, curt i ràpid. Siga. Aguanto. 3, 2, 1. Es col·loco. Igual, però una línia recta estirada, cap endavant. Més o menys, a una alçada que podem saltar des dels 3. Començo des de darrere, salto el primer i arrere. Primer, segon i torno enrere. 1, 2, 3. Primer i segon. Primer, segon, tercer. Vinga, i així anem fent. Primer i segon. 1, 2, 3. Última. Vale, marxa. Ens separem una mica més. Marxa. Anirem fent com una ziga-zaga de passos laterals. Vinga, vaig cercles. Lo més ràpid que pugui. Endavant i endarrere. Passes curtes i ràpides. Vale. Soltem una mica. Deixem els rotllos. Agafo botelles. Beguem una mica d'aigua si volem. Vinga, sortim botelles. Força. 4, pres. 3, 4, rem. Pres, amunt. Rem. Amunt. Rem. Tres.
L'últim, d'aquest. Amunt. Avant. Ara, amb les botelles si puc. Saltaré i a darrere. Tríceps. Colzes empegats. Petits salts. Treball de força i cardio. 3, 2, 1. 4 elevacions frontals. 1, 2, 3, 4 obertures. 1, 2. Repetim. 4. Davant. Obro. Vinga, davant. Màxim davant l'alçada dels ulls. Obro. Última. 4 davant. 4 obertures. Alternar. Obro. 3, 4, davant. Obro. Farem jumping amb les botelles si puc. 4, jumping. Si no, deixo botelles. Vinga, amunt. Soltem una mica. I elevacions. Alternada. Ora. Tres, dos, 1. Soltem. Agafem esterilla. Treballarem diferents planxes. Estàtiques, dinàmiques, escalador. Començarem amb planxa damunt mans. Recordo, si no puc aguantar tot el temps de la planxa, descanso i me torno a incorporar després a l'exercici. Damunt de mans. 3, 2, 1, amunt. Cervicals relaxades. Aguanto. 5. Genolls a terra. 1, 2, 3, amunt. Genoll al costat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, genolls a terra. Descanso. Canviarem a colzes. Si puc, d'acord? Si no, continuo amb mans. Colzes, planxa, amunt. Aguanto. 3, genolls a terra. 1,
2, 3, amunt. Planxa canviant de mans a colze. Mà, colze, colze, esquerra. 1, 2, dreta. Esquerra. Aguanto mans. Genolls a terra. Estirem una mica enrere. Tornarem damunt de mans, planxa dinàmica, endavant, endarrere, pujo, endavant, darrere. L'esquena no se mou. Aguanto. 3, 2, genolls a terra. 3, repetim damunt de colze. Avant, darrere. Genolls a terra. Sobre mans. I m'aniré a tocar amb la mà l'espatlla contrària. Vinga, aquí. Lent. 3, 2, 1, de peu, deixem l'esterilla, bevem una mica d'aigua. Tres rotllos. Com si fossin un triangle. Més o menys. Me col·loco a un costat i el que faré és salto davant, darrere i costat. Avant, darrere, costat. Avant, darrere, costat. Vinga, separo, junto, peus junts. Separo, junto, peus junts. Últim. Les fiquem separats com abans. Vinga, zig-zag, endavant i endarrere. Curts i ràpids. Endavant i enrere. Vinga. Sigo, ràpid. Aguanto. Passes curtes i ràpides. Última. Vale, recollim. Ara fem botelles. Squat i press amunt. Aguanto. Aguanto. Última. Una mica d'aigua.
L'anys, i quan vaig endavant, estiro. Alternat. Apreto. Si no puc aguantar el pes, ja sabeu, el deixar. 8 més. 7. Últims 2. Bíceps, junts. Vuit més. 3, 2, anem a pres, amunt. 8. 3. Bíceps alternat, 4. I ho deixam. Farem, darrera cançó, una mica de cardio, però més suau ara. I després estirarem. Soltam una mica. Des d'aquí anem a diagonal. 1. Alternada. Secciona una mica. Màxima amplitud. 4. El mateix amb els 4 al mig. Últim. I vai avall. Amunt. Lent i pausat. Apreta abdomen. Últim. Només braç diagonal. 3. 4. Avall. Amunt. Avall. Espona recta, últim. Només braç davant. Estiro. Dos més. Vai, amunt. I avall. Flexiona. Espona recta. Apreta abdomen. Braços damunt només. El mateix, avall, flexiono, esquena recta, amunt. Avall. Esquena recta, amunt i avall. Aguantem. El mateix, li he de tocar un peu en diagonal. Vinga, amunt, dretes, amunt, esquerra, sigo, apreta abdomen, vinga, que t'ha acabat,
Últimes dos. Última. Bé, una mica d'aigua i estirarem. Començarem per cames avui. M'agafo el peu, estiro quàdriceps. Les casualitats són les que ens han portat a viure aquest present, que jo no en soc conscient. Canvi. Si m'esperes, L'equilibrio. escriurem que tot no va ser fàcil, cantarem la nostra vida en un paper, marxarem amb els dies regalats i amb el somriure dels que ja no hi puguin ser. Canvis. Separ cames. Flexiono una i m'estiro. Canvi de costat. I ara que tot ha acabat, que no et tinc al meu costat, et sento diferent. Canvi. Avanço una cama. Genoll a terra. Estiro endavant. Si m'esperes, allà fora et cantaré. M'estiro la part interior. Si no m'estiro, m'inclino una mica més endavant. Esquena recta, important. Canvi de cama. Vale, ens aixequem a poc. Creuem. Canvi. Marxaré recordant tots aquests dies i amb el somriure que tu sol sabies fer. Escriurem que tot no va ser Estiro davant. cantarem la nostra vida en un paper. Marxarem amb els dies regalats Amunt. i amb el somriure dels que ja no hi puguin ser. Escriurem que tot no va ser fàcil, cantarem la nostra Amollam una mica. A la foira. L'amollam. Amunt. Mollem l'aire. La darrere. Amollam. Bravo.